Bé, bon dia. Bon dia a tots i totes. Benvinguts a aquesta presentació. Primer de tot, donar-vos les gràcies per estar aquí aquest matí. Per nosaltres és la primera ocasió que tenim aquest curs de presentar Giving Tuesday durant aquest any. Per tant, és molt important aquest acte. Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí, per tant, moltes gràcies per venir, primer de tot. Segona cosa és agrair també a l'obra social La Caixa que ens hagi cedit aquest espai. L'obra social La Caixa sabeu que és un dels promotors del Giving Tuesday des que van començar ara farà 3 anys, per tant estem molt contents també de que La Caixa ens recolzi en aquesta iniciativa, juntament amb moltes altres organitzacions, que això no sé si passa. El que també voldria és donar les gràcies especialment al Henry i l'Aisha, que han vingut des dels Estats Units. Hem tingut unes reunions abans aquests dies en diferents països per compartir experiències i la veritat és que és un privilegi tenir-los aquí, per tant jo crec que serà molt profitós la seva presència. Thank you very much for being here, Henry and Aisha. Primer de tot, el que farem és, Ricard i jo farem una primera introducció, aprofitant que esteu aquí, explicarem els resultats de l'any passat, tot i que hem estat moltes vegades ja explicant i comentant el que ha sigut Giving Tuesday durant aquest any passat. Voldríem fer una síntesi també del que hem fet i a partir d'aquí donarem la paraula a Henry i l'Aisha perquè ens expliquin també la seva visió del moviment, un moviment que va creixent i que realment és molt important a tot arreu. Si això passa, que de moment no passa, abans passava, Ara. No, però al principi has de posar al principi. Us deia primer de tot que hem d'agrair a totes les entitats que estan recolzant el moviment i especialment també a les dues empreses, algunes de les quals estan aquí, DKB i Schneider, per ajudar-nos a fer possible aquest moviment a Espanya i a Catalunya. Per nosaltres és molt important el recolzament d'aquestes grans entitats i empreses que ens ajuden a que aquest moviment sigui realment un moviment i que sigui el més obert possible i sigui el més gran possible. Això és la tasca que estem fent des del començament, des de fa 2 anys que vam començar i que encara ens queda molt per fer. Per tant, això és per nosaltres també molt important. El que us deia abans, l'explicació dels resultats. Aquí hi ha 4 números del que han sigut els 2 anys que hem portat endavant aquesta iniciativa. Els números no són el més important. El més important és el que això ha suposat a moltes entitats, a moltes petites i mitjanes i grans entitats per començar a fer una nova manera de fer captació de fons, de començar a fer coses diferents per aconseguir que la gent s'impliqui més en la nostra societat amb les causes socials. Com us deia abans, nosaltres portem 2 dies que ens hem reunit persones de més de 26 països compartint experiències de lo que en cada un dels països significa aquest moviment. Països des d'Armènia, un país més o menys petit, o Eslovènia, a països tan grans com Rússia o Estats Units, que estan participant d'aquest moviment. Països que són molt diferents en tamany, en ideologies, en moltes coses, però en canvi tots estem units en alguna cosa que és molt més important, que és com fer les nostres societats una mica millor, com fer créixer la solidaritat a les nostres societats. Per nosaltres això és bàsic i fonamental. I l'espírit que nosaltres hem tingut a aquests països des de la societat civil, des de totes les que formem part de la societat, per fer que aquesta sigui una mica millor, realment pensem que significa que aquest moviment és imparable. És imparable i que hi ha realment moltes coses a fer. Resultats que hem tingut. El 2016 vam participar 20 organitzacions promotores, vam tindre 32 partners estratègics, van arribar a portar a la nostra plataforma web 366 projectes, es van recaptar més de 500.000 euros,
a una quantitat de quasi uns 6.000 donants. Per nosaltres això és molt important perquè significa que moltes entitats, petites, mitjanes i grans, han pogut també tenir noves persones que es van incorporar al moviment, que es van incorporant i que van ajudant a que això vagi creixent, perquè l'important són les causes per les quals cadascú de vosaltres esteu treballant. I el que volem precisament és això, que el que es posi davant de tot siguin les causes i les problemàtiques per les quals estem treballant. Això és el que és important. A part d'això, el que ofereix Giving Tuesday és com aquest moviment mundial està molt present a les xarxes socials. Ser 8 hores i mitja trending topic a Espanya és una gran fita, però penseu que arreu del món hem sigut trending topic durant més d'un dia sencer, i a tot arreu, i això és clau també. I després també el que és significatiu és que hem d'arribar a la societat. Totes les ONGs juntes no tenen els pressupostos ni les capacitats d'arribar a la societat perquè no tenim mitjans suficients perquè els nostres missatges arribin. Per tant, el que és molt important és que cadascú de nosaltres des de baix cap amunt fem el màxim per difondre, per fer present el nostre moviment. Això ha significat que a nivell de mitjans, l'any passat més o menys, la valoració del que es va publicitar als mitjans, ràdio, televisió, premsa, va ser entorn a 1,5 milions d'euros de valoració. Per tant, això també és un valor afegit que aporta el moviment. I volem que això continuï creixent. I perquè creixi, realment, l'important no és el que des dels líders que estem aquí, el Ricard i jo, treballant, impulsant el Giving Tuesday a Espanya i a Catalunya, el que podem fer, sinó el que cadascú de nosaltres podem fer. Com cadascú de nosaltres, des de cada una de les nostres entitats, siguin entitats petites, grans, mitjanes, siguin empreses, siguin escoles, siguin universitats, aquí hi ha representants de tots aquests sectors, cadascú de nosaltres pot fer moltes coses perquè això realment continuï creixent com fins ara. I aquest és el gran repte que tenim entre tots. Jo no m'allargo més, cedeixo la paraula al Ricard, que continuarà explicant una mica les idees fonamentals. Bé, gràcies i bon dia a tothom. Volia començar per agrair sobretot a la taula del tercer sector i al Departament d'Afers Socials que també han fet possible que avui estiguéssim tots aquí i tinguéssim amb nosaltres els fundadors precisament del moviment global Giving Tuesday. A veure, com deia abans, té mèrit parlar del 28 de novembre amb la calor que fa. Ara, esperem que ajudi també a suportar aquestes temperatures que sembla ser que no pararan i que s'instal·laran, però que no haurien de durar més enllà, entenc jo, del 27 de novembre. Més enllà d'aquests acudits, la qüestió està en que el que és important tenir en compte que aquest és el primer acte públic de Giving Tuesday aquest any, però des de la plataforma, des de les xarxes socials, des del blog, hem anat mantenint activitat i hem anat mantenint viva la flama aquesta del Giving Tuesday, intentant mantenir, amb dificultats a vegades, però i també amb encerts, intentar mantenir, diguéssim, viva durant tot l'any comunicació al voltant de Giving Tuesday, no? Aquest és el primer acte, però n'hi ha acompanyat d'un conjunt de sessions, com vam fer també l'any passat, en aquest cas també gràcies a la taula del tercer sector i al Departament d'Afers Socials, durant el mes de setembre, una formació que serà molt més orientada que l'any passat, no només a fer el projecte, sinó també com mobilitzar i com captar fons, d'acord? En el seu moment rebreu, els que esteu inscrits a la web, rebreu informació sobre la formació, que serà a Barcelona, Girona, Tarragona, Lleida, i poder Manresa i Reus, a part de la que farem per la resta de les Espanyes. Per tant, primer acte de l'any. En segon lloc, i penso que el Juan ja ho apuntava, cada vegada tenim més clar, i aquestes reunions que hem tingut recentment ho confirmen, que Giving Tuesday no és un moviment que tingui propietari, al contrari, és un moviment obert a tothom i global, però que al mateix temps cadascú se l'ha de fer seu, l'ha d'adaptar, l'ha de transformar, l'ha d'intentar girar-li, aprofitar-lo, girar el logo, fer el que li sembli adequat i, sobretot, tenir en compte que és un recurs que existeix, una marca global que promou la filantropia i que cada organització pot aprofitar segons ho consideri convenient.
Ara, el moviment només serà gran amb la mida en què us el feu vostre i en la mida en què aconseguim entre tots fer-lo créixer, no? I implicar també administracions, empreses i donants individuals i fundacions. I aquest és el repte que tenim tots, cadascú en el nostre territori. A Barcelona, l'any passat, hi havia 90 projectes de Giving Tuesday. 90 és un número prou seriós com perquè, sapiguent-ho, els projectes puguin també crear una plataforma a Barcelona ciutat i demostrar a la ciutat que són més enllà de 90 projectes d'entitats locals, sinó que són un moviment en el territori. I aquest és el repte que tenim entre tots, i és això en el que us volem ajudar també des de Giving Tuesday, no? Per tant, volem convertir també Giving Tuesday en un moviment local. Hem après d'altres països i el que veiem és que si no aconseguim que això no sigui només un moviment de xarxa social, sinó que baixi al territori, que baixi al terreny, que cada municipi, les entitats es mobilitzin, difícilment aconseguirem l'objectiu que pretenem. I aquest és el repte que tenim entre tots. En definitiva, el missatge és aquest, que Giving Tuesday està a les vostres mans. Bé, com veieu, és un moviment global, i som una part d'aquest moviment global, però al mateix temps aquest moviment global l'hem de fer anar cap avall, l'hem de fer anar cap a l'àmbit local, cap a les organitzacions perquè us el feu el vostre, no? I més enllà d'això, doncs, recordar-vos que el 28 de novembre és que està aquí, vull dir que ja arriba, sembla que no, però quan hagi passat la calor aquesta i comencem al setembre, veurem que queden 70-80 dies ja pel Giving Tuesday. Bé, fet això i dit això, volia presentar-vos els ponents que tindrem aquest dematí i sobretot agrair la seva presència a Barcelona aprofitant que corrien per Europa. El Henry Timms i l'Asha Curran pertanyen a una organització que ells us presentaran, una fundació local de Nova York, centrada sobretot en l'àmbit social i cultural, que van inventar el Giving Tuesday. I a part d'inventar-lo, han aconseguit extendre'l en aquest cas a un munt de països i a tenir un fort impacte. Com veureu també, l'Asha és responsable d'innovació i l'organització que ells representen ha estat elegida entre les 10 més innovadores de l'any passat a nivell global. Per tant, el factor aquest de poder innovar des d'una organització és un tema clau i un tema important en el que volem també que ells ens ajudin a transmetre aquesta energia. Ells dos, el Henry és el director i com deia l'Asha és la responsable d'innovació. Penso que tenen un currículum prou ampli i reconegut i us deixo ja amb ells perquè us donguin la seva visió sobre el Giving Tuesday. We hope that it works. And if not, we will do our best. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies, Juan, gràcies, Ricard. Bon dia a tothom. És fantàstic estar aquí avui per parlar-vos sobre Giving Tuesday i per parlar-vos també una miqueta sobre com la filantropia està canviant i com el món està canviant. Jo començaré tot parlant-vos una miqueta en el sentit més ampli sobre les tendències que estem observant en el món actualment, com el món està canviant i què és el que necessitem fer en relació a aquest canvi. Us parlaré de dues històries per començar. Aquesta és una història d'una organització als Estats Units de Nord-Amèrica anomenada Patients Like Me, pacients com jo. Patients Like Me és com un grup de Facebook de persones que estan patint algun tipus de malaltia, persones que pateixen de malalties. Hi ha 500.000 persones actualment en aquesta xarxa i comparteixen tota la informació, comparteixen tots els fàrmacs que estan prenent i comparteixen tots els seus problemes. De manera que és gairebé com un grup de Facebook tancat per a persones que pateixen d'alguna malaltia. Hi ha una història que surt d'aquest grup. Era un grup de persones que patien de ILS, la malaltia, i van sentir parlar d'un estudi. I l'estudi deia que si prens liti, doncs aquest problema es redueix. És a dir, si prens liti, redueixes el problema de la ILS. I això semblava ser molt trencador, però hi havia persones escèptiques, hi havia persones que no estaven del tot segures que això fos veritat. I tot un seguit dels pacients, de fet, centenars dels pacients, tots van anar als seus metges
I tots varen organitzar-se en línia, varen col·laborar tots en línia i tots varen anar al seu metge i el metge els va donar liti, tots van prendre el liti durant uns mesos i conjuntament varen provar que el liti no funcionava per reduir la malaltia. I varen provar un fàrmac i varen provar que no funcionava i el govern nord-americà no hagués pogut fer-ho tan ràpida i tan eficientment. Aquesta és la primera història. Ara passem a la segona història, que és molt més problemàtica. Tots anem en el món i sentim parlar d'ISIS o Daesh. Hi ha la història d'una nena, d'un estudiant d'escola de 19 anys a Glasgow, a Escòcia. Ella era una noia de família de classe mitjana maca, li encantava l'obra de Harry Potter, però estava a casa. I va començar a radicalitzar-se en línia, va començar a sentir parlar d'aquests diferents grups radicals i ràpidament va ser reclutada per ISIS, va desaparèixer. Aquesta era una noia que era descrita com una persona que no podia trobar el seu camí per anar a la ciutat amb autobús. Va desaparèixer i els seus pares varen rebre una trucada telefònica quan estava a la frontera de Síria i estava a punt d'entrar a Síria. Després va convertir-se en reclutadora d'ISIS, va convertir-se en una gran reclutadora d'ISIS i utilitzava totes aquestes eines de les xarxes socials i va començar a arribar d'altres noies d'arreu del món per començar a reclutar-les, de manera que elles també abandonessin les seves llars i anessin a ISIS. Penseu en la seva història, penseu en el que ella ja tenia les eines, tenia el poder a les seves mans, i penseu com el Departament d'Estat nord-americà intenta tractar amb això. El Departament d'Estat nord-americà intenten combatre ISIS i varen volar amb un avió, amb un bombarder per sobre de Síria, varen començar a llançar còmics per intentar persuadir a la gent i convèncer la gent de no anar a l'ISIS. Penseu que això és superineficaç en comparació a aquesta noia d'institut que estava reclutant a d'altres noies d'arreu del món a través de les eines. Els pacients que es mobilitzen per la seva salut, i pensem en un món on els terroristes fins i tot s'estan mobilitzant per agafar les eines de comunicació. I comencem a pensar, què és el que està veritablement canviant en el món? Què és el que està veritablement canviant en el món? És únicament la tecnologia? És només ara que tots i totes portem els nostres telèfons mòbils a la butxaca? O és alguna altra cosa més fonamental el que està canviant? Part de la feina que jo he estat fent amb el meu col·lega Jeremy Hyman és pensar en el que veritablement està canviant al món. I nosaltres vàrem argumentar a la revista Harvard Business Review l'any passat, tot dient que el que veritablement està canviant al món no és la tecnologia, el que veritablement està canviant al món és el poder. Si vols pensar en com el món està canviant, has de pensar no en si jo entenc o no entenc Twitter, no en si tinc o no un bon compte de Facebook, sinó entendre la manera en què el poder està canviant. I estan passant d'un món que es basava en el que nosaltres anomenàvem el poder antic. El poder antic estava a les mans de molt poques persones, era molt jeràrquic, de dalt cap a baix. Un grup petit de persones decidien que era el millor pel món i li deien al món el que havien de fer. És així com funcionava el món durant molt de temps. El que ara estem percebent és l'arribada d'un nou tipus de poder. Estem veient aquesta arribada d'un nou tipus de poder on el poder no està en un grup petit de persones que prenen les decisions, sinó que són moltes les persones que prenen les decisions en nom propi. Es tracta d'alguna manera del poder que va des de baix cap a dalt. I quan pensem en la filantropia i en el món de la donació, en l'antic règim només pensàvem en donants, teníem donants. El paper dels donants era donar-nos diners. En el nou món, el nostre paper no és pensar en els donants, sinó en els propietaris, és a dir, com fer que la gent es faci seva la nostra causa. No només el donant és una persona que ens escriu un taló, sinó una persona que es mobilitza en nom dels nostres objectius. Aquesta és la imatge. És a dir, que és una manera diferent, només per donar-vos una idea, és una manera diferent de pensar en el poder antic i el poder nou. En el món del poder antic, la cosa funcionava de la següent manera. Sabeu què és això o no? Algú sap què és això? Això és Tetris! Tetris era el joc més gran del món en els anys 90. I Tetris funciona com el poder antic. Si ho penses, va de dalt cap a baix. Fas caure coses als caps de les persones
i la cosa es fa cada vegada més ràpida i no tens cap manera de canviar el joc. Aquest és el marc referencial mental antic. I moltes institucions funcionen encara com si el món encara funcionés com Tètrix. Es tracta d'enllaçar coses als caps de les persones i col·locar-los en línia per nosaltres. Però el que està canviant és que el món està operant no com Tètrix. El món opera com aquest joc d'aquí. Algú sap quin és aquest joc o no? És Minecraft. Minecraft actualment és tan popular com ho va ser Tètrix als anys 90. Minecraft. I és un joc com Tètrix. Està fet amb maons, això no ha canviat. Però la diferència és que Minecraft és un món construït des de baix cap amunt. És un món on la gent crea el seu propi món. I el seu objectiu és co-crear les coses conjuntament, no fer que les coses encaixin en línies preestablertes. I mentre més pensem en com el món està canviant, hem de començar a crear projectes que no funcionin com el Tètrix, sinó que funcionin com Minecraft. I la meva història de Minecraft favorita és que els ciutadans de Noruega varen recrear tot l'estat de Noruega amb Minecraft. De manera que tots els ciutadans es van unir i van col·locar tots els maons i van recrear tot Noruega a Minecraft. I el dia abans d'acabar, un nord-americà es va introduir i va col·locar la bandera nord-americana en el vell mig de Noruega a Minecraft. És a dir, que van agafar aquesta idea i la van fer pròpia, la van fer seva. A Minecraft, evidentment, ho veiem tot en el món. Però el canvi veritable, si pensem en aquestes coses, quan pensem en Giving Tuesday, els que estem a Giving Tuesday pensem que volem crear un projecte que no estigui dissenyat per a valors de l'antic règim, de l'antic poder, sinó per als valors del nou poder. Crear una cosa que es construeixi per un món que opera de manera molt diferent. I ara, senzillament, voldria revisar algunes d'aquestes coses. En el món antic es tractava tot d'exclusivitat, de gestors, de directius, d'experts, d'afiliacions a llarg termini. En el món del nou poder es tracta tot de col·laboració, de persones que fan coses seguint els seus propis termes. És molt més curtterminista, però també és molt més participatiu. I quan pensem en com el món està canviant, quan vàrem construir Giving Tuesday, el que intentàvem dir és com pots crear un moviment global que no sigui un moviment de l'antic poder, sinó que sigui un moviment del nou poder. I li demanaré ara a la meva col·lega Aixa que parli una miqueta sobre com agafem aquest tipus de manera de pensar, com agafem aquesta idea d'un moviment de nou poder, com l'agafem des de la teoria i a la pràctica. Com fem una cosa i la dissenyem perquè funcioni en el món del nou poder. Bon dia, estic encantada d'estar aquí. Molt bé. El que Henry ha descrit, bàsicament, és un canvi en la manera en què pensem sobre un model de programació. La raó per la qual, la 92Y és una organització com les organitzacions per la qual vosaltres treballeu. Té una estructura que ha existit durant molt de temps, té 143 anys i ha treballat durant molt de temps de la mateixa manera. Aleshores, reimaginar-nos un canvi dels valors de l'antic poder als valors del nou poder és una cosa molt arriscada. El món que va començar amb Giving Tuesday, això és el Centre Cultural de Nova York de 92th Street, ha produït tot un corpus de treball que val la pena esmentar, perquè Giving Tuesday va ser un risc. I hagués pogut anar molt malament, i hagués pogut costar-nos molts diners i moltes dificultats. Però, a canvi, no només ha donat lloc a aquest moviment global increïble, sinó que també molts altres projectes que ara hem pogut assumir atès que hem après tantes lliçons de Giving Tuesday. Pensem en els valors que nosaltres representem en la nostra missió del Centre Cultural 92Y. Siguin quins siguin els vostres valors, penso que seran molt similars, és a dir, fer que el món esdevingui un millor lloc, donar suport a l'educació i al diàleg i millorar la vida de les persones de qualsevol manera que pugui ser, que pugui tenir sentit a qualsevol grup. Persones de totes les edats, de totes les races, de tots els rerefons. Fer aquesta feina i no sacrificar aquesta feina, però després pensar en treure'l fora, al món més ampli. Veiem valors
a nivell local, l'empremta ben local i aquests mateixos valors s'apliquen a tot el món. Com podem pensar en fer això? Giving Tuesday va ser el primer i encara és la manera més gran de fer-ho, però tenim molts altres projectes que actualment treballen tot seguint aquest mateix model. I ara us parlaré d'algunes de les maneres en què nosaltres pensem el que va tenir molt d'èxit al començament, no només per nosaltres, sinó també per alguns d'aquests primers socis que varen acordar en formar part de Giving Tuesday i que varen apropiar-s'ho. És, d'alguna manera, unes lliçons apreses inicials compartides. Després de 5 anys de fer aquesta feina hem après molt. Al començament era molt més com nosaltres trucàvem a la gent i els preguntàvem si estarien disposats a córrer un risc i col·laborar amb nosaltres. I ara el moviment ha crescut moltíssim i ha canviat en els darrers anys. Quines són les lliçons que hem après de Giving Tuesday que ara podríem aplicar a la resta de la nostra feina? Són molt beneficioses per a nosaltres com a organització tant a nivell local com a nivell global. Com dic, Giving Tuesday va ser un gran risc al començament per a nosaltres. I als Estats Units hi ha una cultura de startups molt vibrant, molt efervescent, que és molt diferent pel món sense afany de lucre. El món sense afany de lucre té molta confiança als Estats Units, però no es considera particularment creatiu o particularment col·laboratiu. No està definit per moltes diferents organitzacions que treballen plegades per anar cap a algun objectiu comú, sinó que es defineix més com a persones que competeixen les unes amb les altres i que veritablement estan pensant moltíssim en com captar els fons i com assolir la seva missió, fent les mateixes coses any rere any de més o menys de manera i amb una tolerància al risc bastant baixa. I el món de les startups, el món de l'emprenedoria, implica que té una tolerància al risc molt àmplia i els encanta provar noves coses, però diuen o fes-te gran o torna a casa. És a dir, estan disposats a prendre enormes riscs, fer coses molt grans. Nosaltres, a Giving Tuesday, ens aproximem a això de manera diferent. Som un híbrid entre aquestes dues maneres de pensar. I vam decidir prendre alguns riscos, però no teníem gaires recursos, teníem molt pocs diners. De manera que el que vam haver de fer és bàsicament provar tot un seguit de coses petites que no ens costessin massa diners i veure què és el que funcionava. I van haver algunes d'aquestes primeres coses que vam fer. Una de les coses va ser apostar que Giving Tuesday seria molt més sobre les persones i sobre les comunitats que no pas sobre persones famoses, la gent famosa, les celebrities. I de manera que poguéssim invertir tots aquests recursos limitats en celebrities per fer piulades per nosaltres o per captar fons per organitzacions i per diferents causes. Però aquestes són les persones sobre les quals vàrem invertir més. Són persones regulars que, degut a la manera en què està estructurat Giving Tuesday, va tenir sentit i són persones que se'l varen apropiar, el varen fer seu i varen ser alguns dels més grans amplificadors de Giving Tuesday i entre les moltes celebrities que posteriorment varen formar part d'això. També vam decidir que si havíem de fer créixer Giving Tuesday, això seria molt més bo pel moviment i per la institució 92Y, 92Y a llarg termini. Aleshores vam agafar a moltes persones intel·ligents que tenien amics i socis i els vam demanar ajut i consell. Quan vàrem definir el primer objectiu de Giving Tuesday, esperàvem que 100 organitzacions sense afany de lucre signarien i dirien: ens agrada aquesta idea, estem disposats a formar-ne part. I vam acabar amb 2.500 socis sense afany de lucre aquell dia. I això va ser només al cap de 2 mesos. És a dir, que estàvem apostant que podíem tenir un grup molt petit d'organitzacions sense afany de lucre per entrar en aquesta aventura amb nosaltres, i això va, doncs, ser molt més gran del que ens esperàvem. Una de les apostes que vam fer és agafar el nostre propi nom i el nostre propi logotip fora de Giving Tuesday, en lloc de ser 92Y Giving Tuesday o Giving Tuesday 92Y, que és el que el nostre departament legal o el nostre departament de màrqueting hagués volgut. Nosaltres vam decidir prendre el risc de treure el nostre logo fora, de treure'l. I això, gràcies a això, existeix a tot arreu, a Espanya, a Àfrica i en tota mena de comunitats, perquè te'l pots agafar i fer que reflecteixi les prioritats de la teva pròpia organització, de la teva empresa, o d'algun individu famós, o d'un país sencer. Alguns exemples d'això són també exemples de grans col·laboracions. Són exemples
que nosaltres acceptem el desafiament de no apropiar-nos nosaltres de Giving Tuesday i permetre que d'altres l'utilitzen. Per exemple, Giving Blue Day és una campanya feta als Estats Units per una de les grans universitats, la Universitat de Michigan, que varen captar més de $5 milions en 24 hores l'any passat només en Giving Tuesday. I ho varen fer agafant molts diners, ho varen fer agafant Giving Tuesday i senzillament canviant-ho per adaptar-lo als seus objectius. No es varen contactar amb nosaltres per veure si ho podien fer. Senzillament ho varen fer. Ni tan sols varen utilitzar la paraula Giving Tuesday, però ho varen fer en base a Giving Tuesday. I el que varen fer és beneficiar-se de la lleialtat a aquesta comunitat local i els colors i les formes i la textura del que aquesta comunitat reconeix i les passions que sent, i alhora mentre aprofiten totes les activitats globals i les activitats a les xarxes socials que estan succeint fora d'aquesta comunitat. És a dir, que no només és sentir que formen part d'una cosa més gran, sinó també sentir que formen part d'una cosa molt local. La següent és Giving Zoo Day. És una aliança de tots els zoològics dels Estats Units de Nord-Amèrica, de manera que prèviament els zoològics es veien a si mateixos com a competidors, feien captació de fons a nivell local només pel seu propi zoològic i obtenien els diners només per aquell zoo específic. I van utilitzar Giving Tuesday com a dia per enviar un correu electrònic per dir feu una donació, són molt importants, als vostres fills els agrada, els encanta venir al nostre zoològic. A canvi, el que van fer és alinear-se amb tota la resta de zoològics i van també fer una petita aposta. La seva petita aposta va ser crear una aliança. I en crear aquesta aliança podrien haver perdut diners, perquè un altre hagués pogut explicar una història més potent i aleshores el donant pot enviar els diners a un altre zoo, en un altre zoològic, però varen superar la conversa i varen distanciar-se de ser només un dia de captació de fons. Varen decidir explicar una història potent sobre per què els zoològics, no un sol zoològic, sinó tots els zoològics són importants per a la conservació de la vida silvestre, l'economia dels nostres fills, i aquesta narrativa va resultar ser molt més potent. El Giving Shoes Day és la primeríssima organització que va canviar el nom de Giving Tuesday. Jo recordo això, perquè va ser tan sorprenent veure una persona agafar una cosa que nosaltres vàrem crear i convertir-la en una cosa completament diferent. I jo penso que això va ser un moment cabdal, perquè haguéssim pogut dir no podeu fer-ho això, no teniu el dret, heu de tornar a anomenar-lo Giving Tuesday perquè és el nom que nosaltres som propietaris de Giving Tuesday, podeu introduir el nom shoes si voleu, sabates, però no. En canvi de fer això, vàrem celebrar-ho, vàrem fer tweets, vàrem fer Facebook al respecte, i això va encoratjar d'altres organitzacions a pensar com podria jo ser tan creatiu, com podria fer jo alguna cosa tan innovadora amb aquesta idea per convertir-la en la meva pròpia idea i per reflectir les idees de la meva organització. I l'èxit d'aquesta organització és una ONG als Estats Units, una organització sense afany de lucre que es dedica a donar-li a les dones que surten d'una situació de violència domèstica o que surten de la presó roba per fer entrevistes de feina. Giving Shoes Tuesday veritablement, per tant, reflectia la seva missió i ells han estat increïblement exitosos, més exitosos en cada Giving Tuesday, i fan aquesta campanya cada any i cada any pensen en alguna cosa nova i interessant. De manera que l'any passat, en Giving Tuesday, van iniciar una xarxa social amb dones que ensenyaven les sabates que varen utilitzar a l'entrevista de la feina que finalment van aconseguir. És a dir, hi ha molt de sentit de l'humor i molta celebració de la idea de donar, de la donació. I és la Giving Tuesday, és la campanya de Giving Tuesday de més èxit que hem vist mai als Estats Units. I l'altra qüestió és que no ho podem fer sols. Giving Tuesday no pot esdevenir una cosa gran si ho fèiem sols. I no podem fer que es converteixi en una cosa global sols. Som una institució, tenim els nostres canals de les xarxes socials i no tenim gaire recursos i no tenim gaire diners per pagar publicitat o màrqueting. I ni tan sols als Estats Units i encara menys a la resta del món. On et deixa això? Et deixa a les mans d'altres, que comparteixin la teva missió i que ho amplifiquin d'altres persones que després ho amplificaran encara més. I així és com va funcionar. Pel que fa als diferents nivells, el que anomenem els multiplicadors de les missions, el nivell primer i més important són senzillament les persones que estan a la base de la piràmide.
les xifres, les persones que senten una veritable passió sobre tot un ventall de temes diferents. I, per exemple, aquí s'està fent un post al Giving Tuesday aquí a Espanya, i això ha succeït arreu del món. Els multiplicadors d'emissions són d'altres organitzacions grans també que prenen la idea i l'alimenten a través de les seves xarxes d'una manera molt potent. Una gran plataforma localitzada als Estats Units però que funciona a nivell global s'anomena Global Giving. Global Giving és una plataforma de crowdfunding, de donacions, que ha tingut una gran importància al Giving Tuesday del 2016 per treballar amb la Fundació Gates, un altre multiplicador d'emissió, per aconseguir 1 milió en Giving Tuesday. Però també van fer una altra cosa molt important que jo us encoratjaria a pensar-hi a l'hora de planificar els vostres Giving Tuesday d'aquest any. Ho van utilitzar Giving Tuesday com a lliçó per aprendre. Una magnífica oportunitat per pensar en que no només és una oportunitat per captar fons, és molt més que senzillament una oportunitat per pensar en les xarxes socials. És una gran oportunitat per pensar en totes aquelles coses que has pressuposat que penses que són les coses que s'han de fer perquè és així com la teva organització sempre ha funcionat. I aquesta és una manera de pensar en el món sense afany de lucre que no és únic dels Estats Units, no és únic d'Espanya. Cada indret on jo he estat que té un sector sense afany de lucre, un tercer sector social, pensa, fem les coses així perquè així és com sempre ho hem fet i pressuposen que funciona perquè ho fem així. El que Global Giving va fer amb la Gates Foundation és el que nosaltres anomenem una prova A-B, és a dir, bàsicament proves una cosa i proves una altra cosa i veus què és el que funciona més bé. És com una manera de fer una prova de control amb unes barreres molt baixes. El que Global Giving va fer és dir-li als donants, mira, podeu fer una donació avui i la Fundació Bill i Melinda Gates la igualarà amb un 50%, és a dir, que la teva donació esdevindrà un 50% més gran fins a $500,000, o varen dir. Si tu t'inscrius per donar cada mes, és a dir, automàticament domiciliarem en el teu compte una donació mensual, doncs la teva donació serà augmentada en un 200%. I això ha fet doncs, que la gent s'hi apuntés i s'hi engresqués molt més que amb el 50%. És a dir, que és molt més probable que les organitzacions rebin diners de donants per primera vegada, és a dir, persones que mai no havien fet una donació en el passat. I els donants tenen més probabilitat d'inscriure's per una donació recurrent. Si alguna vegada et pregunten per què hauria d'invertir tants recursos en una cosa que és només per un sol dia, aquesta és una xifra estadística molt interessant per esmentar. El fet és que l'efecte se sent durant tot l'any i durant tota la vida útil d'un donant. És una persona que s'inscriu fins i tot per una quantitat molt petita de diners. Hem de pensar en el cicle de vida útil d'aquest donant i el que això significa per la teva organització. És a dir, que varen fer, és només qüestió de fer una petita prova i després probablement el multiplicador d'emissió més significatiu que tenim són els nostres líders locals. Podeu veure la multiplicació d'aquest efecte en aquestes imatges. Això va ser l'any passat, la reunió de tots els nostres líders globals, i això és la reunió d'aquest any, aquesta mateixa setmana a Eslovènia. És a dir, que més que doblat el nombre de persones que representen a més de 25 països. I pensem que aquesta xifra continuarà creixent i creixent perquè no hi ha ni una sola regió d'aquest planeta que no es basi en les persones que fan el que nosaltres fem per tal d'intentar tractar les causes que afecten les nostres comunitats i el nostre món. La darrera cosa que m'agradaria compartir amb vosaltres és la importància de la col·laboració i del treballar plegats. Cada vegada és la cosa més difícil de fer. En treballar plegats, doncs compartim la recompensa, si funciona, i també compartim els riscs. I sempre existeix el risc de que treballem plegats i que intentem crear una cosa totalment nova i que no funcioni. I aleshores haurem fracassat i tenim problemes i poden succeir tota mena de coses negatives. Però la possibilitat d'una recompensa és tan enorme que val molt la pena intentar pensar en com podem trobar d'altres persones en aquest món, a Espanya, i treballar amb ells, ja siguin organitzacions competidores o organitzacions no competidores. Finalment, tots i totes estan treballant cap al mateix objectiu, que és mirar el que no funciona en aquest món o a les nostres comunitats i intentar millorar-ho. De fet, no existim per fer diners. Els diners només són una eina per reparar el problema. I en treballar plegats aquesta eina esdevé molt més potent.
Per tant, amb Giving Tuesday hi ha innombrables exemples d'aquest tipus de col·laboració. Per exemple, Giving Zoo Day és un d'ells. Es tracta... Aquí tenim dues imatges. Una d'elles és d'un petit estat dels Estats Units, a l'estat de Maine, on la gent es va plegar de diferents organitzacions sense afany de lucre per tal de crear una campanya comunitària en Giving Tuesday que va beneficiar a totes les organitzacions sense afany de lucre. I van fer aquesta fotografia per demostrar que estaven treballant la mà sobre la mà els uns amb els altres i no en competència. No estaven competint per aquells dòlars. Estaven encantats de captar fons, tots van captar fons, però finalment sabien que quan algú de nosaltres capta molts diners, quan algú de nosaltres capta diners, tots guanyem, tots sortim enfortits. I My Giving Story, el context de My Giving Story va ser una col·laboració molt interessant entre Giving Tuesday als Estats Units, Facebook i la Fundació Bill i Melinda Gates. I el que My Giving Story explica és, se'ls demana a les persones que presentin un article, un assaig curt, sobre a què donen i per què donen. I vàrem rebre centenars i centenars d'entrades aquest any passat i l'any anterior. I vàrem votar a nivell social i ets jutjat per un petit jurat d'experts i el premi és, les donacions pel sector no sense afany de lucre. La major part dels guanyadors són petites organitzacions sense afany de lucre, molt petites. És a dir, utilitzar Giving Tuesday per beneficiar fins i tot organitzacions molt i molt petites amb un pressupost operatiu molt i molt petit a través del poder de la multiplicació de la missió i de la col·laboració. Per tant, un parell d'exemples específics pel que fa a la manera en què Giving Tuesday ha funcionat als Estats Units, un parell de partenariats i un parell de partenariats que ens han ajudat bastant. Facebook tenen el que s'anomena un moment cultural, que és una gràfica a la part superior que diu bon dia, avui fa calor, o avui està plovent, o bon Nadal, o avui és el dia de la mare, què fas avui? En Giving Tuesday es van assegurar que aquesta gràfica aparegués a la part superior de cada ordinador nord-americà. Això és molt potent des del punt de vista de difondre la paraula i augmentar la consciència pública. Si la gent va fer alguna cosa o no al respecte, no ho sabem, perquè no hi ha cap manera de mesurar això, però Google va afegir un botó de me sento generós avui sota el cercador de Google fa 2 anys. PayPal, que és molt actiu en molts països, no només als Estats Units, va trencar un rècord per les donacions en línia en 24 hores. Va batre un rècord absolut. No sé si sabeu què és el llibre Guinness dels rècords, ho sabeu, no? No és gaire rellevant ja als Estats Units. Jo l'he tingut com a llibre físic quan era nena, però ja ningú no el té com a llibre i ningú no li para atenció. Era menys sobre el nom de Guinness i molt més sobre divertir-te amb aquesta idea. És a dir, que si tu treballes amb socis corporatius és una molt bona idea fer una pluja d'idees amb ells sobre coses divertides per fer al voltant de Giving Tuesday. Idees innovadores que atrauran els mitjans i no només el fet de que els teus canals quedaran apalancats. No, s'ha de pensar una miqueta amb un horitzó més ampli, una miqueta més enllà. És una manera molt potent i les grans corporacions treballen amb el tercer sector, amb les organitzacions sense afany de lucre o a nivell més petit amb negocis o amb empreses petites. Hem vist això, una col·laboració entre Uber i Red, per exemple, per a alguna botiga de pizzas locals o refugis per a animals, per donar per cada tros de pizza venut es dona una donació a aquest refugi per a animals. És a dir, que aquesta col·laboració és molt important a l'hora de difondre la paraula i per aprendre mútuament. Les corporacions tenen diferents models de negoci que les ONGs. Alguns certament són més eficaços en aquest món i podem aprendre d'ells. I alhora ells poden aprendre molt sobre nosaltres pel que fa a l'objectiu i l'impacte i com incorporar això en el seu propi model de negoci. I, per tant, el Giving Tuesday va més enllà del dia. Microsoft, un altre exemple. Microsoft, tothom coneix Microsoft, va fer una campanya multiplataforma molt divertida en línia amb les seves botigues i també amb els empleats i també amb l'exterior per captar fons per una fundació que defensava més de 30 causes juvenils. Van fer un maridatge de més de $30,000 15 minuts després de
d'obrir-se al matí. Molt d'èxit. No és sorprenent, Microsoft és una gran empresa amb molts recursos per invertir en una gran campanya de Giving Tuesday. Però aquesta organització que s'anomena World Bicycle Relief té un pressupost operatiu d'uns 10 o 15.000 dòlars. És un pressupost operatiu molt petit als Estats Units. La seva missió és donar bicicletes als infants de l'Àfrica subsahariana que han de caminar grans distàncies per arribar a l'escola, i les bicicletes marquen una enorme diferència a les seves vides. El primer any que van participar en Giving Tuesday, el seu objectiu era captar prou diners per 100 bicicletes, i van captar prou fons per al doble d'això, i l'any següent van augmentar el seu pressupost amb 100 bicicletes més, i van tornar a doblar les expectatives. És a dir, que a través de les xarxes socials, a través d'una narrativa potent, han pogut fer una feina increïble amb un pressupost molt diferent al de Microsoft o d'una altra gran multinacional. Després tenim organitzacions com PricewaterhouseCoopers, que és una empresa d'auditoria de serveis financers que varen utilitzar el Giving Tuesday per parlar als seus propis empleats. Pot ser una campanya per captar fons o una campanya per aconseguir fons, però també pot ser una eina per mantenir talent, per demostrar a la gent que treballa per ells que ells els preocupen les causes justes d'aquest món i d'altres coses que preocupen els seus empleats. I Pricewaterhouse va celebrar veritablement les passions i causes dels seus empleats. És a dir, que hi ha tantes maneres i tantes possibilitats i maneres d'implicar-se. I finalment, en els Estats Units nosaltres estem mesurant i aprenent molt del que ha succeït amb Giving Tuesday. Estem una miqueta més avançats perquè aquest serà el nostre 6è any i és una oportunitat per recollir moltes xifres. I ara estem dedicant molt de temps a analitzar aquestes xifres i veure què signifiquen i convertint-les en eines i recursos que poden ser utilitzats per beneficiar la campanya de les organitzacions sense afany de lucre i de les empreses d'arreu del món. I jo us encoratjaria a totes i a tots, ja sigui si esteu començant ara amb Giving Tuesday o si ja heu tingut algun èxit amb la plataforma o teniu les vostres pròpies plataformes, de pensar finalment en el que vosaltres podríeu aprendre de l'experiència de la participació i com podeu fer no només millorar el següent Giving Tuesday, sinó tota la vostra organització durant tot l'any, que és un dels últims objectius de Giving Tuesday, i et dona l'oportunitat de ser innovador, creatiu i arribar als que t'envolten i aplicar aquestes lliçons apreses a l'organització durant tota la resta de l'any. Giving Tuesday és molt i molt important als Estats Units i es concentra no només en la captació de fons, sinó també en d'altres coses. Hi ha la captació de fons, hi ha el voluntarisme i moltíssimes altres maneres de donar, des de donar roba o tasses de cafè o abraçades. I això ha estat veritat arreu del món també. Aquesta va ser una gran empresa de Texas, anomenada Texas Instrument, que va organitzar-se amb un banc d'aliments per donar aliments a les persones més afamades de l'Estat. I una altra va crear una plataforma per a donació d'òrgans en línia i també van tenir molt d'èxit amb Giving Tuesday. Una persona va donar els seus ronyons en Giving Tuesday a l'edició passada. És a dir, que pensem en Giving Tuesday com una cosa que s'està ampliant. No només es tracta de captar uns quants dòlars aquell dia, sinó ha de ser una cosa molt especial per a totes les capes de persones i organitzacions que hi participen. Doncs bé, aquest és el nostre nou logo global de Giving Tuesday. Giving Tuesday està present com a moviments organitzats a Espanya en més de 25 països en aquests moments i seran més de 30 països per quan Giving Tuesday arribi l'any 2017. I ho veiem com una enorme oportunitat per a que la gent d'arreu del món tinguin un gran impacte. I Henry i jo estarem encantats de respondre a qualsevol pregunta que tingueu. Gràcies.